Bon dia, jo sóc en Manuel i hem vingut aquí a la classe de segona a visitar, a veure tots els còmics. A mi personalment m'ha agradat molt Capitán América i esto. El que més m'ha agradat ha sigut la part de Marvel. Aquí, des de Port Oliver, vos demanant que vengueu aquí a les escoles, als instituts, a veure els còmics, a apropar un poc la ciència a les escoles i que disfruteu molt.